Molt bé, bones tardes. El promès és deute, diuen. El promès era que després de festes feien declaracions de premsa l'agrupació de PSM Verds de Sant Lluís. Han passat les festes, ens han juntat l'agrupació i han decidit damunt de la problemàtica que va sortir les setmanes anteriors en relació amb el pacte de PSM Verds a l'Ajuntament de Sant Lluís. Si tot recordeu, la problemàtica va sortir perquè des del PSM Verds van considerar que des del moment que la consellera nostra, Natònia Lleix, com a consellera de PSM Verds, anà declarant el contenciós que tenia l'Ajuntament interposat en contra del Consell de les prescripcions de les normes subsidiàries a les DOT, en el pacte nosaltres van escriure el dia 15 de juny que aquest contenciós es paralitzaria, vol dir que s'havia d'aturar. Automàticament la sorpresa nostra va ser que durant aquests anys no s'havia paralitzat aquest contenciós. Van fer les declaracions en el seu moment, ja van explicar a través de Consell i per jo mateix en roda de premsa el que faríem, i avui estem aquí per declarar-vos el que hem decidit a l'agrupació de Sant Lluís. Aquesta és la primera vegada que fem una roda de premsa, en Sergi Cruz i jo com a regidors de PSM Verds, i periòdicament ha de ser per denunciar els fets de l'Ajuntament. Nosaltres ahir el que vam decidir va ser donar 15 dies de temps màxim en el balde de l'Ajuntament de Sant Lluís, no per paralitzar, perquè com tots sabeu es va paralitzar per un decret d'alcaldia que va fer ara 15 dies, i durant aquests 15 dies no hem rebut cap notícia ni per part del PSOE ni per part del balde en respecte a aquesta paralització. Li donem 15 dies, que són els 15 dies que coincidirà d'aquí al ple d'aquest mes, perquè no només paralitzi, sinó que ara ja no ens conformem amb la paralització i volem que llevi els contenciós. Si això no es compleix, la llevada d'aquest contenciós, sobre les prescripcions estem ratllant, el PSM Verds presentarà una moció en el mateix ple d'aquest mes d'abril i nosaltres serem els que durem a ple la moció aquesta dient que es paralitzi el contenciós. Si aquesta moció no fos estalonada ni per l'equip de govern, sobretot pels companys de soci de Sant Lluís, nosaltres donaríem per romput el pacte i automàticament passaríem a l'oposició a Sant Lluís. Aquests fets no són agradables, però considerem que els pactes s'han fet per complir-los i considerem que del PSM Verds ens poden enredar però almenys no es poden riure. Considerem també que una vegada que tant per part del PSOE com del PSM Verds a Sant Lluís hem fet una gran feinada en l'adaptació al PTI, tant del casco com de la costa per l'adaptació nostra, moltes prescripcions d'aquestes decauen per elles mateixes i per cert planejament, unes altres també es solucionen, no entenem perquè aquest contenciós s'ha tingut que mantindre. Considerem que no s'ha fet els deures per la part del PSOE, quan nosaltres sí que hem complert amb la part nostra de fer coso amb l'equip de govern en tota l'adaptació, tant al rústic com al sol urbà. Per aquesta qüestió és per el que us hem comunicat que li donem 15 dies màxim en el balde de Sant Lluís perquè llevi el contenciós, que ho dugui a ple i per acord de ple es decidirà llevar-lo. Si no ho fa, farem el que hem dit abans, farem una moció i presentarem nosaltres a l'acord per llevar el contenciós. I això són les mesures que nosaltres agafarem. Si voleu afegir alguna més als companys, doncs Sergi. Només senzillament comentar que la decisió ha estat presa per unanimitat de l'agrupació del PSM Verds a Sant Lluís i que mos ha passat que mos hem sentit un poc enganats durant aquests 3 anys i pensam que s'ha de fer aquesta passa per part del balde de Sant Lluís perquè puguem seguir mantenint la confiança en aquest equip de govern, que si no, no serà possible. Doncs jo només volia dir que en Pep i jo som aquí com a membres
Suárez i jo mateix som aquí simplement com a membres dels partits, dels Verds i de PSM, recolzant la decisió que hi va prendre l'agrupació local de Sant Lluís i res més. No, res més, només reiterar les paraules que acaba de dir Joan Lluís. Nosaltres estem aquí per establir una decisió que ha pres l'agrupació de Sant Lluís i poca cosa més hem de dir. Bé, si tenim paraules.